fer. Sí. Bueno, això és el fòrum d'indigestió, que ha costat molt muntar-lo, l'havien muntat al setembre passat i bueno, aquestes coses, no sé, aquest any ha passat coses, no? I l'hem anat endarrerint i res, molt contents de fer-ho finalment aquí a la Fira de Barris. Moltes gràcies a Núria, bueno, allà on estigueu. Moltes gràcies a l'Ateneu per l'acollida, per posar-nos-ho fàcil aquí, perquè bueno, cadascú fa servir una mica tot el moment aquest de l'atenció normativa com pot, vol i tal, i hi ha llocs que on les coses acaben lligant més fàcil que en d'altres. Llavors, bueno, crec que estava bé que aquest any haguem buscat per fer el fòrum. Això és una cosa que és el 19è any que ho fem, o el 19è cop, no sé, ja, els anys ja no sé com van, però és el 19è cop que el fem, i aquest any potser tocava una mica fer-lo, no sé si dir-lo com amb un cert ambient de refugi o alguna cosa així. Jo crec que aquest lloc el dona una mica per això. I no sé, jo l'altre dia deia, no sé on, escrivint, deia que no m'agrada donar les... que no m'agrada els artistes que donen les gràcies a la gent que ve, etcètera, etcètera, perquè sembla que et facin un favor, que li fem un favor a l'artista i tal, però la veritat és que ara tenia ganes de mostrar també cert agraïment perquè estigueu aquí. Pues, no sé, perquè té més sentit si hi ha gent que si no hi ha gent que muntem coses. I jo mateix, que tinc ganes de viure què és el que passarà aquí, doncs per mi és millor si ho vivim en colla que si no. I res, aquest any no hi haurà, normalment el fòrum d'indigestió, doncs són 8 persones triades de formes molt boges, a qui convidem a fer un discurset de 5 minuts sobre alguna cosa que els interessi, sobre la seva relació amb la cultura, i normalment quan acaben aquests discursos doncs, hi ha un temps per fer birres i tal. Aquest any oficialment no hi ha temps de birra, si el volem fer serà una cosa com més autogestionada, que ja ens guiarem els que hi siguem ara quan es posi el sol. I hem d'estar ara, ell és el músic, és l'Oriol Roca, que bueno, a tots els fòrums hi ha un músic que té una funció moderadora i d'ambientació important de l'acte. Ell és bateria de jazz i evidentment, doncs, segurament tocarà aquest instrument per aquest motiu. I és improvisador. Llavors, normalment, bueno, qui més qui menys al fòrum, quan han de fer aquesta cosa de tocar un minutet després de que algú xerri i tal, doncs no porten ben bé cançons i coses fetes, però crec que aquest és el primer any que, o el segon, potser, ja no ho sé, que tenim algú que directament escolta què està passant i tal i es proposa fer una improvisació sobre el que acaba de passar. Bueno, no sé si estic sent injust amb els altres músics que han passat, perquè tots han fet coses, però crec que és una al·licient del fòrum d'avui a veure què improvisa l'Oriol, com interpreta les coses que ens diuen. I res més, dit això, la primera persona que intervé és ella, és l'Antònia Raya. Normalment al fòrum no convidem a ningú a repetir, i no és que repeteixi ella, no, però vam fer un experiment a l'octubre, una cosa que ens va encarregar l'Ajuntament, que era un fòrum poètic on vam connectar. Abans tenim un altre antecedent d'haver compartit espai, doncs quan va haver-hi Follón, havíem sigut l'obra ja al cap aquest del Raval Nord, que estava en conflicte amb el MACBA, una mica per aquí, sense conèixer-nos, però hi havia una miqueta de vincle. I ara també, com que venim d'aquesta cosa pandèmica i tal, doncs pensava que algú que estigui una mica en l'àmbit de la salut igual té alguna cosa a dir, que ella dirà el que vulgui, igual no es mancarà gens la pandèmia, però és l'excusa per la qual l'havíem convidat. I com que és la primera, sempre té una mica d'atenció aquest rotllo i tal, doncs si l'aplaudiu és com un coixinet calorós i després ella parlarà. I tots, i la meva intervenció la he titulat Los cuidados. El cuidado en sí es difícil de conceptualizar. Es una acción relacional que pretende ayudar al otro en su proceso de salud o de enfermedad. Lo caracteriza la preocupación por el prójimo y el compromiso con este. La manera de interactuar con la persona que recibe los cuidados implica solidaridad, confianza, interdependencia y reciprocidad.
El cuidado contempla un dar y un recibir dentro de un contexto que facilite conseguir el bienestar de la persona, sin olvidar su entorno más cercano y la comunidad a la que pertenece. Se sobreentiende que el que cuida necesita comprender al otro para cuidarlo. Cuidar a la persona va más allá de la mirada del individuo. Supone la mirada sobre los rasgos culturales y sociales que tiene éste. La mirada sobre el modo de vida de la comunidad a la que pertenece la persona. Ser competente culturalmente para cuidar comporta entender la manera de pensar y de sentir que tiene el otro, conocer sus creencias y el legado social que el individuo ha adquirido en el grupo. En ocasiones, interpretamos las diferentes realidades a partir de nuestros patrones culturales y tendemos a juzgar el resto. Consideramos nuestras prácticas culturales superior al comportamiento de los demás. Colocamos nuestro grupo social en el centro imaginario del mundo, generando una relación de hegemonía respecto al resto de culturas. Otras veces, la dominación se produce dentro del mismo grupo social, en la que el poder económico es un claro ejemplo. Durante la pandemia, el grupo dominante ha sido aquel que han denominado los expertos, los que tenían el saber. En un inicio, el objetivo era identificar al patógeno y aniquilarlo. Costó un tiempo entender que no podíamos reducir al paciente a la enfermedad, puesto que el paciente pertenece a un grupo social con una manera de pensar, de sentir y con unas creencias y un legado social adquirido en su grupo. Durante todo este tiempo se han vulnerado derechos básicos de las personas. La pandemia obligó a cerrar centros de atención primaria, perdiendo la población la accesibilidad al sistema sanitario. La brecha digital aumentó esa desigualdad a la hora de hacer el acceso, puesto que aquellas personas que no sabían manejar los dispositivos quedaban fuera. El perder a los profesionales de referencia también ha hecho este sistema altamente ineficaz, tal y como recoge Amnistía Internacional en su informe que ha hecho sobre la gestión de la pandemia. Si es difícil conceptualizar el cuidado, aún mucho más es cuantificarlo, pero os aseguro que cuando está ausente esto se nota y mucho. No poder visitar a las personas mayores, el aislamiento de las ancianas en las residencias, no poder acompañar la muerte de familiares cercanos, no ser capaces de saltarnos el protocolo y ver la particularidad de cada caso para actuar en consecuencia, son ejemplos en los que los cuidados no han estado presentes. Y no es una crítica, mis compañeras. Nosotros y ellas hemos intentado paliar de la mejor manera la situación, pero es una realidad que ha existido y no se puede obviar. No podemos obviarla porque toda cultura recibe influencias y modificaciones a lo largo de su historia. Las culturas son dinámicas, cambian en el tiempo por la propia acción de la sociedad y o por factores externos importantes como ha sido la pandemia. La ausencia de cuidados en situaciones como las descritas se ha introducido en malestares dentro de la sociedad. Malestares que, de nuevo, son culturalmente diversos y no pueden reducirse todos a tener ansiedad o a tener depresión. Malestares de los que deberíamos salir sin psiquiatrizarlos y sin medicalizarlos, sino procesando y poniendo en valor los cuidados. Recordar los cuidados, ese acto relacional entre dos personas, teletrabajar, comprar por internet, pedir comida para que la traigan a casa, nos aleja de esos actos relacionales. Dificulta el cuidado, dificulta que nos cuidemos.
Doncs gràcies, Antònia, i gràcies, Oriol. Si algú ens ha de cuidar, que siguem aquests criteris, no, i si no, doncs que no ens cuidin massa. No. I moltes gràcies. I tu has decidit començar suau, no? Com anant amb cura, a veure què passa. Moltes gràcies. I per cert, gràcies també a la Lili, que ens grava l'acte de Dijon, si ens permet, si després volem recordar què passa. I el Julián, que està aquí avisant-nos de què passa amb els micros i amb els esprais. El següent que té la paraula és Alecaix. Sí, la gent està per aquí, els que xerren. Alecaix treballa a l'Ateneu l'Harmonia i treballa com a programador. I no sé, ja posat, ha dit que no recordo quin és el títol exactament que li posava la seva intervenció, però deia que volia parlar com de seguretats i vulnerabilitats en la feina de qui programa cultura, no? I no sé, a veure què és el que expliques, la paraula. Gràcies. Bueno, bona tarda. Quan el Jordi m'ha trucat, justament em va demanar que parlés avui, la primera cosa que li vaig preguntar i va sorgir van ser totes les meves inseguretats, i recordo que li vaig preguntar com 3 o 4 cops, però jo de què puc parlar, jo què puc aportar. Bueno, van sortir totes les meves inseguretats i durant 2 o 3 dies vaig estar pensant això, què puc parlar i fins i tot vaig pensar quina imatge projecto, què pensaran. Jo que m'ha dit, bueno, recordo una vegada que vaig parlar amb tu, que vas dir no sé què. Bueno, vas estar 2 o 3 dies fins que vaig trobar el tema que m'estava traspassant contínuament, era això, justament la inseguretat, no? Sobretot la por a mostrar emocions com ara la inseguretat o la vulnerabilitat era el problema i és el problema, no? Per mi, almenys. Bueno, no deixa de ser una manera de mostrar que no tens control o que no tens poder, o sembla ser que no tens poder, sobre allò que vols fer i allò que vols dir. I en un món com el nostre, perdre el poder no està permès. Menys, entre cometes, sent un home que sempre ens hem de mostrar molt segurs i molt tertulians en tot. No? Mostrar-nos febles ens espanta dintre d'aquestes relacions de poder que també en cultura es reprodueixen. Per molt que treballem en tots els associatius, operatius o comunitaris, hi ha un llarg camí a recórrer i no basta amb ser conscients del poder que podem acumular des de certes posicions, com ara podria ser en el cas de ser programador, com ha dit el Jordi Nòtil, en aquest cas de l'Harmonia. No? No és el mateix ser programador que programadora, i això ho sabem totes, no és el mateix tampoc mostrar una seguretat abrumadora i un control absolut i donar la sensació que tot ha de passar per tu, tot parteix de tu o d'una persona en concret. No? Crec que una manera de reconstruir aquestes relacions de poder, més enllà de totes les que més o menys podem conèixer i potser aplicar, és el silenci. M'explico. Hi ha un artista basc que es deia Jorge Oteiza, que crec que el company d'Ans Laguna en coneix prou bé, que deia això, leieixo, està en castellà, uno es cuando no hace ruido y no se le percibe. Es en silencio como se hace la persona, aunque solo parezca que se mueva cuando viaje. Bueno, és en aquest no percibir-se contínuament, no posar-se al mig de tot contínuament, ni integrar-se dintre d'un col·lectiu que crea que podem anar anul·lant aquests privilegis, penso, aquests rols de poder. Ser part d'una comunitat, d'un grup on els protagonismes i les responsabilitats es reparteixen de manera equilibrada. Hi havia un grup basc, bueno, faig referències basques perquè, bueno, suposo que pel nom que tinc aquesta referència, que deia Artañac, que cantava Iles de Zuaita, que vol dir matar el pare. Al cap i a la fi, matar el pare, però seria matar el cap visible de tot, no? I donar veu i protagonisme clar als processos col·lectius. Sempre es diu allò de caminar juntes, caminar lluny, amb les incerteses de fer alguna cosa en comú, és evident, la dificultat de fer coses plegades, com programar col·lectivament, que crec que no deixa de ser, programar col·lectivament, posar en conflicte cada decisió perquè cada passa sigui més forta, amb el pes d'aquest conflicte, però amb la certesa que ens ofereix
cada decisió col·lectiva. I si alguna cosa hem après i sabem fer totes els darrers mesos, però diria que des que hem nascut, perquè la precarietat la portem a la motxilla, és ballar amb la incertesa. I ho fem contínuament, crec, des del març del 2020, crec que amb un bri d'esperança, d'una manera mig inconscient, no? Portem un any dient, tant de bo d'aquí 15 dies, tant de bo l'estiu, tant de bo després de Nadal. I en aquestes, escrivint aquestes línies, em vaig recordar una cançó d'un grup portuguès, en aquest cas, que es deia Madre Deus, i que té una cançó que es diu Oxalá, que en un paràgraf que diu Oxalá o Carnaval la Contessa, Oxalá, no? Parla de això, tant de bo puguem celebrar el Carnestoltes, no? I vaig pensar que personalment i col·lectivament porto i portem dient Oxalá tant de bo des de fa més d'un any. Oxalá puguem celebrar Carnestoltes, Oxalá puguem sortir per Setmana Santa, fins i tot Oxalá puguem treballar, Oxalá tot això surti rebolitxi, Oxalá tot això acabi el més aviat possible, no? I m'ho crec com un crit en positiu que des de la cultura podem entomar també, sent conscients que les diverses posicions de privilegi que podem tenir alguns amb els altres. No? Lluitar per poder fer concerts aquests mesos, poder programar actes amb les restriccions que hem anat assimilant, poder fer actes com les d'avui, entendre la cultura com aquest espai col·lectiu de trobada, de conspiracions creatives diverses, de comunitat, és el que a mi personalment em fa dir Oxalá treballem en aquesta línia. Buscar que la cultura pugui canalitzar tota la incertesa, aquest dolor i patiment d'aquests mesos i ho faci des de la seva visió més comunitària, més col·lectiva, per a poder, oxalà, poder regular la llei de lloguers, poder aturar els desnonaments, oxalà papers per tothom, oxalà renda bàsica garantida universal i tants altres oxalàs. I fer-ho des d'aquell silenci que fa les persones i avançar col·lectivament. Gràcies. Moltes gràcies, Ecaix, moltes gràcies, Oriol, una altra vegada. En aquesta funció de reportero, dicharachero que faig i desordenat també, voldria afegir que quan l'Antònia... Veus? Tiro enrere, ara. Que quan l'Antònia deia de què parlaré avui, deia... Però jo la cultura, sempre ho diuen, sempre hi ha algú al forn que diu jo la cultura no sé què he de dir, i crec que ha parlat de cultura claríssimament, no? I també, aprofitant que ja s'ha fet intimitat aquí, també diré que aquesta... Aquesta...
aquesta no presència de la que parla l'ECAIX és una no presència molt forta en el seu cas. Vull dir que ja hem tingut l'ocasió de col·laborar amb una jornada que muntàvem a l'Harmonia fa un temps i sí, s'estava fent un vestit a mida amb el que xerrava, però és una manera molt, molt forta també d'estar. Perdoneu als altres si no us faig a tothom comentaris així, i no sé si són bons, també perdoneu als altres per fer els comentaris. La següent persona que intervindrà és l'Àngel Ferrero, que és ell. I l'Àngel, jo deia, bueno, això et va a cultura, tu ets periodista i tal, i va dir, bueno, però jo vaig començar com a crític cultural. I de fet, un dels motius pels quals convidem a l'Àngel, hi ha gent a qui coneixes més i gent a qui coneixes menys, amb ells ens estem coneixent en directe avui, més o menys, i no sé si ens estem coneixent encara. Però hi ha un intermediari aquí, que és el Roger Peláez, que a Nativa s'ha escrit publicant columnes, unes tires cada setmana, i ell ens diu, heu de posar-vos d'acord amb l'Àngel Ferrero, i heu de posar-vos d'acord amb l'Àngel Ferrero, i aquest és el principal motiu pel qual l'estem convidant a veure, per veure'ns una mica, per veure de què anem. Molt bé, que m'esteu venent. Què? Massa bé m'esteu presentant, crec. Massa bé t'esteu presentant. Bueno, ho retiro tot el que acabo de dir. I li posa per títol a la seva intervenció, li posa per títol 5 minuts, que és com una cosa molt, molt literal, perquè 5 minuts és el temps que té per parlar, però li trauràs, ho suposo. Bé, com jo no em considero un orador especialment dotat, llegir la meva intervenció. Diu així, edicions anteriors d'aquest fòrum... Edicions anteriors d'aquest fòrum, i en aquesta possiblement també, s'ha dit que 5 minuts són molt pocs per expressar-se. Permeteu-me que discrepi. Emetri, Bertolt Brecht, parla d'un país imaginari que havia instituït exàmens per a poetes per fer front a la plaga de Versailles que l'assotava. Després de passar pel mercat, escriu Brecht, els candidats eren conduïts a una sala on se'ls feia escriure sobre un full de paper tot allò que havien observat. Després, els funcionaris es entregaven un full normal per resumir tot allò que havien escrit. Després, un altre que era la meitat de l'anterior i després, un que era la meitat d'aquest últim. I així successivament, fins que només quedava un bussi de paper. L'objectiu era apuntar el màxim d'observacions en el mínim detalles. Per això, 5 minuts són més que suficients per jutjar l'estat de la cultura a casa nostra, que jo considero deplorable. I un dels problemes és que, precisament, ens obren xerraires que no són, com el meu amic Roger Peláez, aquells que parlen molt, sinó els que parlen molt i sense substància. Parlem d'especialistes en el llenguatge dels buròcrates per viure de subvencions que, en realitat, no mereixen. Parlem d'artistes i escriptors transgressors, les transgressions dels quals són tan transgressores que van ser superades per surrealistes d'aquí poc farà 100 anys. Narcisistes, impostors, diletants i plagiaris. La seva mediocritat és inversament proporcional als seus fums. Us estalviaré noms perquè els mediocres són també vegetius. Alguns diuen que enfilem el turó quan en realitat estem codulant per la pendent i la pedra de Sísif que tots els dies hem d'empènyer cada cop amb menys ganes i amb menys energies està a punt d'esclafar-nos. La Covid ha acabat amb la vida només al Principat de més de 20.000 persones i el comptador encara no s'ha aturat. Les conseqüències econòmiques seran, gairebé amb tota seguretat, devastadores i tindran al seu torn repercussions polítiques, que ara s'estem començant a veure. Quin lloc ha d'ocupar i quin paper ha de tenir en aquesta situació la cultura? O millor dit, allò que s'interpreta, o millor dit, es malinterpreta com a cultura, perquè la cultura de masses i la cultura popular són també cultura, i ara mateix són més cultura, fins i tot, que la cultura mateixa? És una pregunta oberta. Però podem començar per allò més obvi, que és deixar de lluernar-nos com a crítics i com a públic
per tantes transgressions calculades, calculades perquè sempre, casualment, s'aturen davant la porta de la classe propietària i parar més atenció als autors compromesos, aquells autors que es preocupen més de parlar dels altres que de si mateixos, i aquells autors que segueixen creient en valors que poden semblar superats per a molts, però que en realitat continuen sent plenament vigents per a molts més, com sóc honestedat. No se'n puc donar de noms, perquè aquests representants de la cultura segurament encara no existeixen, però estan formant-se allà on sempre ho han fet en aquest país, que són les marges. No descobreixo res si dic que venen temps molt difícils per a tots nosaltres. De moment, però, tenim la cultura que tenim, que és tota l'escala de grisos i de vegades no això, sinó una fotocòpia d'això, feta en una màquina que va quedar-se sense tinta. Els que manen ja s'hi val, i els que viuen dels que manen també. I sospito que una bona, bona part del públic o dels públics també. Però deixeu-me afegir que són els més culpables d'aquesta situació i que si em doneu a escollir entre veure una sèrie de televisió o un blockbuster i haver de llegir a determinats representants de la cultura o veure les seves obres dramàtiques, escullo, sense pensar-ho, el primer. Culpar al públic ha estat sempre l'excusa més fàcil. I abans d'acabar, permeteu-me un amarg recordatori, la cultura no ens salvarà, perquè no ho ha fet mai. Però ara menys que mai, perquè és més irrellevant que mai. Per si m'ha quedat clar, em refereixo a la cultura, entesa no com a bé comú, sinó com a entreteniment per a lumpen burgesos que volen tenir una agradable conversa, que volen obrir debats, que en realitat són pseudo-debats, però sobretot com a distinció, i sobretot com a distinció de classe. 5 minuts, crec, són suficients per expressar això. Pot ser no ho són per a moltes altres qüestions, de la cultura, de cometes, sense cometes, i del que no ho és. Però 5 minuts haurien de ser, com a mínim, un començament. I aquest text no ho ha calculat, però crec que ha durat més o menys 5 minuts. Que sembla que hem entrat en una etapa una miqueta punky del fòrum d'avui i que és una cosa curiosa perquè el fòrum en principi busquem a la gent amb certa afany, no sé si seria inadequat ara, si esquizoide, de buscar coses que no tinguin res a veure i tal, però al final la gent
doncs us ordeneu, us acabeu, els discursos acaben tenint certa cadència, o serà per als que escoltem, doncs li anem veient una progressió, o seré jo, que jo ara estava escoltant això i m'ha semblat que aquests tres anaven mostrant una certa progressió en el que feien. Bé, hi ha una mica de feina molt poqueta, d'edició, però molt poca. Bé, la següent intervenció és la de la Maria Cabrera. La Maria Cabrera doncs fa la poeta i tradueix també. I, bueno, jo no sé si tu vols parlar de lius en els que estàs ara mateix i tal. Doncs la Maria Cabrera és ella. I ja ha posat un títol, a més, molt... que no puc memoritzar, no sé què de la sang. I tal, i espero que com vulguis aquí apuntat el diràs tu. Doncs té la paraula la Maria Cabrera. La sang mai no és aliena. Apunts dispersos sobre poesia actual. Em dic Maria Callís, he publicat 3 llibres de poemes en català i no puc ni vull viure de ser poeta. Aquesta doble negació s'explica per un entramat de circumstàncies socials i personals de les quals intentaré donar compte breument. Vaig publicar el primer llibre quan tenia 19 anys. El vaig publicar perquè vaig guanyar el Premi Amadeu Oller per Joves Poetes Inèdits. No tenia ni idea de què volia dir publicar un llibre, guanyar un premi, guanyar aquell premi en concret. Corria el 2004 AC, abans de la crisi, i les arques públiques de la Generalitat, les diputacions i els ajuntaments també corrien, força més que valoses que ara. Vaig començar a rebre trucades i propostes de recitals amb poetes consolidats. Vaig aparèixer als diaris catalans amb crítiques inflades i eufòriques sobre el llibre que jo veia i veig encara tan petit, tan iniciàtic, tan breu. Tothom en el sector poètic que començava a descobrir em semblava exultant, feliç, desbordat per la festa de la poesia catalana. El primer publicava un llibre, el segon aplaudia, el tercer feia la crítica amable, el quart programava, tots s'abraçaven i les torres caminaven, el segon publicava, el primer feia la crítica. I què escrius ara? Em demanaven. I jo, que soc lenta, els deia que encara no res. Al cap de poc temps vaig passar de moda, es van publicar llibres nous i hi havia gent nova que engreixava la maquinària. He repassat una mica el meu periple vital i ara intentaré sobrevolar-lo. He descrit una situació, la de la jove poesia en català, que pinto, potser exagerant una mica, endogàmica. Sostinc que era així quan jo vaig començar a escriure i penso que en part encara ho és. Sostinc que hi ha una necessitat de nous autors que, com si fossin pantalons d'Inditex, cal que el llueixin cada setembre els aparadors de la Fira del Llibre en català. Sostinc que perquè apareguin hi ha hagut una demanda notable en forma de premis literaris i que un cop publicats els premis tenen un lloc assegurat en les columnes periòdiques amb crítiques que solen presentar-lo com la nova veu indispensable de la poesia catalana. Sostinc, doncs, que hi ha un problema greu de crítica literària en català. I sostinc encara que es fa un cas una mica aclaparador als poetes que comencen. L'accés a les publicacions, a les beques, a la premsa i en general a les plataformes de divulgació de la poesia, escasses perquè és un gènere minoritari però existents, és fàcil i temptador. I aquest conjunt d'hipòtesis que prenien el meu cos, van fer que jo em sentís fora del lloc. Només havia publicat un llibre que sabia breu i imperfecte perquè jo era jove i en formació. I veia al meu costat gent que començava la carrera literària amb les idees clares. Publicar molt, fer-se nom, tenir reputació, potser accedir un càrrec que els donés poder, capital simbòlic, espai públic d'opinió. Torno a la cosa personal, em vaig regirar per dintre. No escric ràpid, sóc lenta i sovint he de callar per poder-me sentir. I això és el que vaig fer, vaig callar. Durant un període de temps que, segons els barems de la indústria literària, era massa llarg. He dit abans que la meva reacció irada contra el circuit poètic em sembla, amb el pas dels anys, una mica exagerada. D'adolescent que es pren massa seriosament l'art que estima. També la considero parcialment injusta, perquè jutja la part per tot. L'esbor sociològic que he fet em sembla encertat, però oblida que hi ha gent en aquest circuit que és brillant, tenaç i toca de peus de terra. Penso, per exemple, en la Blanca Llum Vidal, la Raquel Santanera, la Maria Sevilla o en Guim Valls, per citar noms de gent prou jove. He anunciat, doncs, 3 dones i un home en les noves generacions de la poesia catalana. Els he anunciat segons el gust personal, però la distribució de gènere no em sembla anecdòtica, sinó representativa. Hi ha en la poesia jove en català una eclosió de veus femenines i coincideixen a explorar el cos com a objecte poètic, construïdament femení. Dic construïdament femení perquè el dubte sobre la capacitat i la bondat del cos és assignada típicament associada a la dona. I és normal que sigui així perquè és el cos de la dona el que ha estat històricament dominat, esclafat, ridiculitzat, estigmatitzat i perdonat en condescendència. La marca de la feminitat és, doncs, un fil explorat literàriament. Això sembla una bona notícia. La dona escriptora aprofundeix en el seu cos com a objecte d'art per mostrar-lo al públic en tota la universalitat. Qui llegeix poesia escrita per joves llegeix cossos femenins, cossos en dubte, cossos en lluita amb una sexualitat culturalment atribuïda. I no té por de no identificar-s'hi perquè no els hagi escrit un home.
Amb això vol dir, doncs, que, en la poesia en català no hi ha masclisme? Lamentablement no, perquè l'espai de la poesia femenina o de gènere no binari és només el de la poesia amateur, experimental, inèdita o publicada en editorials petites i independents. I ara us posaré un exemple de què passa quan surts d'aquí. Torno a la biografia. L'any 2007 vaig guanyar per un atzar estrany el Premi Carles Riba de Poesia, un dels premis amb més tradició. Dic atzar perquè en els premis literaris sempre hi ha un component atzarós. I dic atzar estrany perquè, convocat des del 1950, només l'han guanyat 7 dones, jo inclosa, i perquè solen guanyar-lo homes amb trajectòria, amb edat i amb, llibres, amb bastants llibres publicats. No era el meu cas i les reaccions no es van fer esperar. La meva presència molestava. Qui era aquella desconeguda, aproximadament jove, que ocupava un dels bastions de poder simbòlic dels senyors poetes oficials? El 22 de febrer del 2017, el crític Manuel Castaño va publicar al País una ressenya molt negativa del meu llibre. Abans de comentar-ne un parell d'aspectes, permeteu-me l'esportiu gest de dir que beneïda sigui la crítica que no lloa sistemàticament pel bé i la higiene de la cultura. Dit això, però, parlem-ne. Començava queixant-se que jo fos una autora pràcticament inèdita. El premi està reservat, doncs, per a persones, subgèneros i galicomes, amb títols abundants a les espatlles. Continuava després queixant-se de la brevetat del llibre i del fet que combinés prosa poètica amb poemes, i acabava passant a l'atac personal. Considerava que jo tenia la pretensió que els altres em donessin importància. Després es fixava en els versos i subratllava el mal gust que implicava que hi aparegués la paraula vagina. En trec conclusions, perquè aquesta crítica em sembla molt representativa del que un sector dels lectors i escriptors de poesia pensa. 1. La poesia ha de moure's en els formats mètrics tradicionals. 2. Hi ha temes poetitzables i temes que no. Parlar del cos femení no ho és menyspreable. 3. Gosar presentar-se a un premi reputat amb un llibre que incompleix els dos primers mandats és donar-se importància i faltar el respecte al cànon poètic. 2 apunts molt més breus, molt breus, i una conclusió que no ho és. Quan vaig presentar-me al premi, que ara us explicava, ho vaig fer per una qüestió econòmica. Estava a l'atur. Vaig sentir aleshores la precarietat de qui vol guanyar-se les garrofes amb l'art. En general, com ja he dit, no és el meu cas, aspiro a viure treballant en les immediacions de la llengua i la literatura, però no de la creació, per sort meva, perquè no podria. Em remeto a Remedios Zafra i a l'entusiasmo per explicar tota aquesta precarització en les humanitats. I una altra qüestió que es toca amb aquesta pel gruix de la contradicció. Crec també que en el món de l'art català hi ha una sobrerepresentació de la classe mitjana alta urbana. La cultura catalana és barcelonocèntrica, els nuclis de creació artística fora de la capital són pocs, i costa que el que fan transcendeixi la localitat. A més, la cultura catalana tendeix al nepotisme. Hi ha uns sonors cognoms de la burgesia barcelonina que repeteixen en l'art, i molts dels fills dels artistes catalans dels 70 i els 80 treballen ara al sector artístic. Això, penso, és alarmant i empobridor. Acabo. He parlat molt de mi i això m'incomoda, però ho he fet amb la intenció de sobrevalorar-me i extreure'n allò estructural, allò sistemàtic. Tampoc ofereixo solucions als problemes que he plantejat. Com podem evitar l'endogàmia, diria que quasi inherent en la poesia, un gènere minoritari d'una cultura com la catalana, minoritzada? Cal sobreprotegir-la? Si sí, com evitarem l'accés a què condueix la institucionalització excessiva? Si no, com evitarem la precarització dels escriptors que volen viure de la seva obra? Són preguntes que us deixo oberta perquè hi fiqueu cullerada i perquè sincerament jo no tinc la resposta. Perdoneu de nou l'excessiva àncora biogràfica del que he dit i preneu-ne només allò que us interpel·li. L'estany dels altres mai no és aliena. Thank you.
vaig esperitzar el Madrid de Maria ara quan entro al micro. I, bueno, en aquest acte cultural, on sempre acabem tocant la cultura una miqueta de rasqui, sembla que aquest any li ha tocat rebre la cultura dins de l'acte cultural, el qual és del tot benvingut i celebrat, i segur que és per bé. I moltes gràcies, Maria, i Oriol, i tothom. I la segona intervenció és de la Xaló López, no, Xaló Tolosa, perdó. El Xaló és videoartista i ja van diversos anys que jo quan li pregunto com un tema al fòrum i tal, aquí hi ha gent que diu s'ha convidat el Xaló, s'ha convidat el Xaló. I llavors vens per recomanació també, d'alguna manera. No, en este caso no daremos nombres, però... I res, reveu-lo calorosament i veure què t'explica. Sí. Ja has posat una fecha. 1 de enero, ¿qué pasó ese día? Ahora cuando pienso que debiese haber escrito lo que todo, leía lo que no hice, joder. Me voy a trabar, no sé. Pues aquí, ¿vale? El 1 de enero de 1994, coincidiendo con la activación del Tratado de Libre Comercio entre Estados Unidos, México y Canadá, sucede en la selva de La Candona el alzamiento del Ejército Zapatista de Liberación Nacional, en compañía de decenas de pequeños grupos y comunidades indígenas que se habían creado para la ocasión, para apoyar al ejército. Y lo hicieron luego de estar trabajando durante años en un trabajo muy valiente, muy arduo y sin pausa, que se hizo casi completamente en silencio, desde la clandestinidad, pasando totalmente desapercibido para el resto de la sociedad mexicana y pasando desapercibido también para el ejército y para el gobierno mexicano. 4 años después de eso, el año 97, y sin ningún tipo de relación con este hecho que os conté recién, yo dejo Chile y vengo a vivir a Cataluña, que automáticamente me transformo en un inmigrante. Y comienzo viviendo en el barrio de La Florida, en el Hospitalet de Llobregat, entre el metro Torraza y Cubilla Casa. Un barrio que en esa época era un barrio básicamente de familias de inmigrantes andaluces y extremeños. Han pasado 20 años de eso y yo sigo siendo un inmigrante. Han pasado 20 años de eso y yo sigo siendo un inmigrante que paga impuestos pero que no tiene derecho a voto. Es más, soy un inmigrante que lleva más de 10 años trabajando como técnico de teatro para distintas compañías y no puedo postular a ningún trabajo de teatro, en ningún teatro oficial catalán, ningún teatro público, básicamente porque no soy ciudadano europeo. Y no soy ciudadano europeo básicamente porque no quiero ser súbdito de un rey. Han pasado 20 años de eso y el barrio de La Florida ahora es un barrio de familias de ecuatorianos, peruanos, dominicanos y de un montón de otras nacionalidades que han llegado con la última oleada de inmigración a Cataluña. Por otro lado, hace un par de años o así, se ha reabierto un debate bastante extraño en redes sociales que yo sigo mucho y también en bares que también sigo bastante, sobre el hecho de la importancia o la relevancia o incluso la existencia de la cultura charnega al interior de Cataluña. La existencia de la cultura charnega en Cataluña. Pienso en lo que se armó cuando se organizó en La Armonía, el Festival de Cultura Charnega que hizo Beatriz Basayos, o pienso en la entrevista que hizo Juana Dolores, Andreu Pumila en Núbol, que también fue cantidad de información, de haters por ahí. Y eso, todo eso me hace pensar que si estamos en el 2021 y el debate sigue siendo la cultura charnega, vamos súper tarde, muy muy tarde, pero no vamos tarde con la cultura charnega, vamos tarde con todo el resto de culturas, decenas de culturas que se dan cita en nuestros barrios, en nuestras plazas, en nuestras calles, que han llegado con esta última oleada de inmigración, que siguen siendo silenciadas, ocultadas, y es más, siguen siendo folclorizadas dentro del interior de la cultura catalana. Y cuando pienso en esto, no pienso en mí, porque yo tengo 45 años, ya soy viejo, sino que pienso en la clase de P5 de la Escuela Poblesec, P5A, la sale de la clase de los micos y las monas, que es donde va mi hija Lur, que es hija de Chango y Vasca, de Atacameño y Vasca. Y pienso en esa clase de 25 niños, donde más de 20 de ellos
son hijos directos de esa inmigración, desde italianos hasta gente de Bangladesh, pakistaníes, dominicanos, chilenos, vascos, alemanes. Y cuando pienso en ellos y pienso en lo que les toca vivir con esa cultura silenciada, pero que sigue trabajando en los barrios, que sigue trabajando en pequeñas comunidades, que mantienen su cultura pese a la distancia y pese a todo lo que tienen encima, pese a tener que trabajar, porque hacer cultura y trabajar, échale ganas. Cuando pienso en esto, no pienso con tristeza la clase de P5, no pienso con tristeza, ni con pena, ni siquiera pienso con rabia, pienso con esperanza, con esperanza tonta, pero con esperanza, porque si bien mi generación no lo va a hacer, quizás yo confío que van a ser ellos y ellas, esa generación, ellos y ellas, hijos de inmigrantes junto a sus compañeros catalanes, los que en un futuro van a volver a marcar un 1 de enero de 1994 en un calendario. Esa vez el levantamiento no va a ser en la selva de la Candona, esa vez el levantamiento va a ser en las calles de Nos Barris, en las calles de Hospitalet, en el Prat de Llobregat, en la periferia, otra vez en la periferia. Seguramente esto que estoy diciendo no va a pasar. Seguramente esto que estoy diciendo es pura literatura y poesía. Pero eso no me importa nada tampoco. Porque a muchos de nosotros la poesía nos salvó la vida. Muchas gracias. Gràcies a tots i bueno, què és? Espero que estigueu bé i alhora suposo que esteu veient quan el sol s'està posant i que comença a fer fresqueta. Sí. Jo també ho noto, sí. Però bueno, que hi ha dues intervencions molt interessants que segur que acaben d'arrodonir aquest mapa de coses que ens passen avui aquí, sinó d'altres llocs. Oh, gràcies. Jo sempre he volgut fer d'artista així. Té la paraula l'Àngela. L'Àngela Blackburn, bueno, compartim espai una cosa, perquè portem uns anys que a l'entorn de la Mercè
muntem una cosa de música, que no sé com es diu ara mateix, però que passa allà a la Fabra i Coats, i que la muntem com bastant assembleàriament, i allà hem coincidit diverses vegades, i d'aquí ve la idea de convidar-la a parlar. I em sembla que has canviat una miqueta d'abans d'ahir, avui has canviat una mica de què volies parlar, no? S'ha bellugat una mica. Bueno, ara ens ho explicaràs, sense la paraula. Hola, buenas tardes a todas y todos los que estamos aquí. Hice este escrito, se llama Barcelona Som Una. Según los datos del Instituto Nacional de Estadística, en 2020 el 27,76% de la población de Barcelona proviene de otros países. De ese casi 30%, el 5,2% proviene del continente africano, el 42,6% proviene de Latinoamérica y el Caribe. Es decir, que entre la población africana y latinoamericana hacemos más o menos la mitad de la población proveniente de otros países residente en Barcelona. Esto refleja la gran riqueza cultural que ahora mismo posee Barcelona, y eso sin contar la comunidad afrodescendiente, que ya tiene varias generaciones nacidas aquí mismo, demostrando que no somos una sociedad blanco-normativa, eurocentrista, sino que la diversidad es parte de nuestro entorno, de nuestros centros educativos, corporativos, de nuestros círculos sociales, de nuestras relaciones culturales y de nuestra vida en general en el día a día. Ahora, mi cuestión es, ¿somos conscientes de este tesoro? ¿Lo valoramos? ¿Lo vemos en horizontal? ¿Lo reconocemos como local? ¿Lo disfrutamos mutuamente? O quizás más bien lo sentimos como algo foráneo, extranjero, exótico. Otra cuestión que me preguntaba es, ¿están las instituciones públicas y políticas fomentando suficientes herramientas para que todas y todos incorporemos en nuestro día a día esta interculturalidad y veamos esta riqueza como una sola y no como otra Barcelona? Desde mi experiencia liderando la plataforma cultural Cultura en Vivo, que desde hace más de 5 años dignificamos y difundimos el trabajo de artistas, proyectos, iniciativas de personas africanas, latinoamericanas y afrodescendientes en Barcelona, lamentablemente aún no podemos decir que todos estos agentes culturales tengan un lugar digno y mucho menos que se sientan parte de la red cultural local de la ciudad. Son muchísimos los colectivos, me podría estar aquí toda la noche, enumerando la cantidad de colectivos y personas, pero por dar un ejemplo, el colectivo Tinta Negra, que es una asociación de artistas en las artes escénicas, africanos o afrodescendientes, que son nacidos aquí o que provienen de otros países del continente africano, que se han juntado para decir basta a conseguir puestos en producciones solamente relacionados con su color de piel. Solamente porque, bueno, porque hacen parte de un colectivo que tiene unas características y es desde aquí, desde donde se les contrata. Hay otra infinidad de proyectos, como por ejemplo el colectivo Sentimientos y Marrón, que enseña las danzas afrocaribeñas a todas las personas que residimos en Barcelona, independientemente de su raza, de su religión, de su procedencia. También está, por ejemplo, el Festival de Cine Indígena de Barcelona, que nos hace ver a través del cine todas las realidades y todo lo que la diversidad que tenemos indígena en Latinoamérica. Considero que muchos de estos proyectos son muy importantes porque son un vehículo de cohesión social, ayudan a sobrellevar el conflicto de identidad que padecemos muchas personas afrodescendientes, africanas y latinoamericanas, en tanto que esto nos permite enaltecer nuestros rasgos culturales, sentirlos, normalizarlos en el entorno, sentirnos más tranquilos de quiénes somos, de dónde venimos, qué hacemos, cómo hablamos, y poder así hacer partícipes a otras personas locales con más tranquilidad para que todos nos unamos en una sola voz sin discriminación. Muchos de estos otros proyectos me parece también importante resaltar que generan la autocrítica, y después de la autocrítica podemos empezar un proceso de sanación y reparación para vernos todos de una manera horizontal. El poder vernos de esta manera horizontal me parece que hace que podamos eliminar la discriminación y de esta forma exigir a los gobiernos, aunque no podamos votar todos, pero exigir a los gobiernos que rompan con la desigualdad estructural hacia estas comunidades. Gracias.
Molt bé, doncs està acabant això del fòrum aquest avui. No sé quan han de venir els agraïments. Gràcies per participar en aquest acte de parlar i d'escoltar, que és del que va això. I res, per acabar el fòrum he pensat que podíem parlar una mica d'amor. No sé, acabarem el fòrum parlant d'amor, no sé en quin to, ara ens ho aclariran. És el cas d'alguna, en concreta, cançons d'amor, em sembla que parlaran. Doncs és la paraula, Hans. Vinc cap aquí. Bé, en primer lloc donar-li les gràcies al Jordi, que sempre és un privilegi que em convidi als seus saraus, i compartiré de forma molt breu unes reflexions de coses que he après en els darrers dos anys investigant sobre el tema de les cançons d'amor romàntic, no? Parlant d'un llibre que estic escrivint sobre el Julio Iglesias. Ja ric perquè anticipo el riure de la gent. Bé, una primera cosa a dir és que ahir vaig analitzar el top 50 de cançons més escoltades a Espanya i al món a Spotify, no? Que és una informació que teniu allà fàcil d'una pestanya, i hi ha una quasi totalitat de cançons que tracten d'amor romàntic de forma implícitament, de forma implícita o explícita heterosexual. I el primer que s'hauria de dir és que us recomano un llibre que es diu Cançons d'amor, del Ted Gioia, que fa una anàlisi històrica. I les cançons d'amor podem dir que són un fenomen culturalment universal, aproximadament, sobretot des del 2000-3000 abans de Crist, a totes les cultures. No? I aquest llibre és molt interessant perquè explica com normalment la cançó d'amor que acaba triomfant és una cançó que agafa elements de cultures o de sectors socials marginats o discriminats, o perifèrics, diríem, i com els homes això es veu en aquest top 50, no? El reggaeton, etc. Això és una constant històrica. No? El que ens hauria també de cridar molt l'atenció, i que aquest llibre ens ensenya, és que la forma d'aquestes cançons és bastant recent i és molt restringida respecte a tota la diversitat de manifestacions musicals d'amor que hi ha hagut a la història. No? En particular, aquestes cançons tenen el format cançó tal com el coneixem, que és un format molt restringit. No? 3 minuts, amb una estrofa, un estribillo, etc. I aquesta és només una de les formes que han tingut les cançons d'amor, que han tingut balades o estròfiques, que sigui. Després, una cosa que és especialment interessant, des del meu punt de vista, és la fórmula narrativa que s'escull. La pràctica totalitat de cançons d'amor són un estil que s'anomena confessional o conversacional. És un jo que li parla a un tu, no? Perquè hem assumit que és una forma més creïble emocionalment o més íntima, no? Però això també és una fórmula possible de moltes que n'hi ha. No? I un altre element que ens hauria de sobtar, i jo que vinc una mica de la filosofia marxista, es diria que és d'ideologia idealista burgesa, no? És que aquests subjectes que apareixen a les cançons, aquest narrador, els protagonistes, els personatges, són subjectes descontextualitzats, no? Expressen les seves emocions, però com en el buit, estan allà flotant, sense, normalment no tenim informació del context social específic d'aquestes persones, no? Bueno, en totes les cançons tradicionals, doncs normalment sabem en quin espai es produeixen aquestes històries, en quin lloc, en quina professió són els personatges, etc. Això ha anat desapareixent, no? I per explicar com hem arribat fins aquí, un primer punt d'inflexió, que no m'estendré evidentment, és la lírica trobadoresca. Bueno, al segle XII i XIII doncs ja van passar unes coses que es van portar al present, però sobretot a mi m'interessa destacar com fa aproximadament un segle doncs la música es va convertir en un objecte de consum, no? Es va desenvolupar tota la indústria musical, radiofònica, discogràfica, etc. Llavors, convertida en mercaderia, pensada per un públic massiu, doncs les cançons d'amor van agafar una sèrie de formes simplificades, no? I es van retallar els codis i arribem fins al present. No? Llavors, un altre tema vaig a saco, perquè tinc tantíssimes coses a dir que no, ja més fa fred i també us agraeixo que s'hagueu quedat fins al final. El tema de com s'analitza, hi ha una tendència a analitzar les cançons per la lletra. No? Llavors, aquí que tenim poetes, la lletra d'una cançó d'amor no es pot analitzar com un poema o com un text, no? Perquè és inseparable de la música amb la que ve aquesta lletra, no? Amb una melodia, amb un ritme determinat, etc. I també les cançons d'amor ens arriben, o aquestes lletres, en la veu concreta d'una persona, no? Llavors hi ha tots uns elements retòrics performatius que són inseparables d'aquella lletra, no? Llavors, el tot no és el text, sinó és la cançó. Hi ha una frase del Simon Fried que a mi m'agrada molt, que és que no és que la cançó
transmet el missatge o el significat de la lletra, sinó que més aviat és a l'inrevés, no? La lletra de la cançó és un dels elements per transmetre el significat de la cançó, que és la unitat comunicativa rellevant en aquest cas, no? I tenia com 200 exemples de, no sé, d'això, per exemple, no sé, Ojalá que te vaya bonito, de la cançó de José Alfredo Jiménez. Doncs clar, no és el mateix text cantat per Chabela Vargas, no? Totalment estripada, aquesta lletra que sabeu, no? Que li desitja a la exparella, que entens que l'ha deixat perquè és una relació absolutament tòxica, no? El narrador. Ojalá que te vaya bonito, no és el mateix cantat per Chabela Vargas que la mateixa cançó cantada per Maria Dolores Pradera, per exemple, no? Que té una elegància i una contenció que fins i tot pot semblar irònica o burlesca, no? La lletra. Llavors, bueno, aquí tenia cosa a dir de la ironia. El monument màxim a la ironia i metadiscursió de les cançons d'amor és el 69 Love Songs de Magnetic Fields, que és un disc de cançons que parlen de les cançons d'amor, no? Sobre el tema de la complexitat, també aquí tenia apuntat, bueno, volia parlar molt del madrileño, de Zetangana, etc. No tinc temps. Però sí que com transmetre la complexitat del fenomen de l'amor, per exemple, el Malquerer de Rosalía, que és un àlbum i té diversos episodis, diversos narradors, etc., transmet la multidimensionalitat de l'amor molt millor que, per exemple, una cançó de la Rosalía, La noche de la noche, no? Per exemple, que és un discurs absolutament pla, no? Bueno, per acabar, un exercici especulatiu mental que jo em faig sovint és com seria aquest top 50 de cançons de Spotify si aquestes cançons seguissin unes directrius que va donar, que vam citar també, Albert Olbrecht, sobre les cançons. Ell parlava de l'art en general, com ha de ser un art transformador, revolucionari, que ell li deia realista, no? Llavors, proposo l'exercici per acabar. Com serien aquestes cançons d'amor si seguissin aquestes pautes d'Albert Olbrecht, que diu, els artistes realistes, i llegeixo textualment, mostren les contradiccions entre els éssers humans i les seves relacions i les condicions en què aquestes contradiccions es desenvolupen. Els artistes realistes estan interessats en les transformacions que es donen a les persones i a les circumstàncies. I per últim, els artistes realistes reflecteixen el poder de les idees i el fonament material d'aquestes idees, no? I aquestes indicacions són precisament el que no trobem en les cançons d'amor habituals, no? I ja s'ha de pensar com seria un món amb aquests principis i que ens poguéssim estimar a través d'aquestes cançons. I bé, moltes gràcies i entren ganes com de cantar.
Doncs moltes gràcies, Hans, ja et comprarem el llibre quan surti i també escoltarem a la Maria amb la Igostoc i us seguirem a tots i al Xalo amb la seva Amazònia i estic al tanto d'aquestes coses, també aquesta gent està bé que la seguiu si voleu. I res, com acostuma a passar, no, com acostuma a passar, no, jo crec que en aquest fòrum hi ha hagut com una mena de retrat de situació sense que fos aquest el títol de la trobada, que, bueno, jo m'ho he trobat a llistar. Està avisat que algú s'havia acabat el temps, no? Doncs res, moltes gràcies a això, a Antònia, Picaits, Àngel, Maria, Xalo, Àngela i Hans, moltes gràcies Oriol, moltes gràcies a vosaltres per estar aquí, i adiós molt bones, un aplaudiment. Si tot bé, hi haurà dos fòrums, hi haurà un altre d'octubre i que se la teniu estarà molt contents i els anem a recollir les carrers. Moltes gràcies a l'Ateneu per l'hospitalitat.